Buen día. Buen día. Buenos días. Esta tienda forma parte de una cooperativa que se llama Roba Amiga. Nuestro principal objetivo es la inserción de personas en riesgo de exclusión social. Aquesta botiga, que es dedica a la recollida i venda de roba usada, és una de les parades de la ruta de l'economia social, solidària i cooperativa del Raval. Un recorregut que inclou botigues, cooperatives i fins i tot entitats financeres que tenen un objectiu comú. És donar-li la volta a l'economia predominant, perquè situa en el centre a les persones, les seves necessitats i també els desitjos. I a la vegada és l'instrument que permet construir la sostenibilitat de les vides. Contrabandos és un altre dels punts de la ruta. Es tracta d'una llibreria que plega 25 editorials centrades en la literatura política i social, que fa poc que ha obert les portes. Què vol dir que sou una cooperativa? Afecta com preneu les decisions? Afecta com ho gestioneu? Necessitàvem trobar que el nostre quefer laboral i econòmic-laboral respongués de forma honesta als nostres principis. Nosaltres volem fer economia transformadora i no en sabem prou. Si ens fem cooperativa, participem a la xarxa d'economia solidària, segur que constantment estarem aprenent. El recorregut, doncs, pretén fomentar una manera diferent de consumir i produir, però alhora anar sumant iniciatives d'economia solidària per enfortir el sector i donar-lo a conèixer els barcelonins. La idea és divulgar a la gent que ve que hi ha una altra manera de consumir i una altra manera de fer economia i també estem mapejant l'economia solidària al Raval. Veiem que van aflorant a més d'iniciatives econòmiques que es poden interpretar en clau d'economia solidària. La ruta també permet visitar botigues que promouen l'alimentació ecològica, descobrir els antecedents del cooperativisme de principis del segle XX o conèixer iniciatives de finances ètiques com Oikocredit, que prioritza la inversió en projectes socials i solidaris.